En aquest vídeo aprendrem a factoritzar polinomis senzills de grau 2 de forma directa. Per fer això, primer el que farem serà preguntar-nos què és el producte de x més alfa per x més beta. A veure si fem aquest producte x més alfa per x més beta, no? Tinc que x per x em dona x al quadrat, x per alfa em dona alfa x, beta per x em dona beta x i beta per alfa em dona alfa per beta, no? Els únics termes que puc sumar són aquests dos d'aquí i tinc alfa x més beta x i puc treure factor comú alfa més beta. Per tant, aquest polinomi d'aquí és x al quadrat més alfa més beta multiplicat per x més alfa per beta. És a dir, si jo tinc un polinomi, no, que sigui x al quadrat més alguna cosa x més alguna altra cosa, i puc trobar alfes i betes tal que compleixin que el terme independent és el producte d'aquest alfa i beta i el segon terme, el terme b, és la suma d'aquests dos números que he trobat, alfa i beta, doncs ja està. Podré descomposar aquest polinomi com alfa més beta per x més alfa per x més beta. Anem a veure un exemple. Si jo tinc, per exemple, x al quadrat més 5x més 6, doncs el que haig de trobar nombres alfa i beta, tal que alfa més beta sigui 5 i alfa per beta sigui 6. Normalment els candidats, si els hem de fer a simple vista, seran divisors del nombre 6. No? Si no, haurem d'utilitzar les arrels no seran nombres enters i per tant haurem d'utilitzar segurament la fórmula de l'equació de segon grau per trobar les arrels del polinomi. Però ara, si jo, per exemple, tinc que els divisors del nombre 6 són més menys 1, més menys 2, més menys 3 i més menys 6, no? Si puc trobar dos nombres d'aquests que faci la suma i em doni 5, però quan faci el producte em doni 6, el que tinc és que, per exemple, si una val 2 i l'altra val 3, no? Per exemple, si alfa és igual a 2 i beta és igual a 3, ja em compleixen aquesta condició, no? Alfa més beta són 5 i alfa per beta són 6. Per tant, tinc que aquest polinomi, no, x al quadrat més 5x més 6, el puc escriure com x més 2 per x més 3. No? Atenció que les arrels no són 2 i 3, sinó justament són menys 2 i menys 3, no? Perquè és quan la substitueixo, no? Aquí, quan s'anul·la aquest binomi d'aquí? Doncs s'anul·la quan la x val menys 2, no pas 2. I aquí quan la x val menys 3. Vale? Per tant, no estem buscant les arrels, sinó que estem buscant la descomposició, que no és exactament el mateix. Anem a veure un altre exemple. Per exemple, si jo tinc x al quadrat menys 9x més 20, val? Doncs busco en els divisors del 20, que són més menys 1, més menys 2, més menys 4, més menys 5, més menys 10 i més menys 20. Doncs busco parelles, no? Que em doni que alfa més beta sigui igual a menys 9, per tant, atenció amb el signe, i que alfa per beta sigui igual a 20. Val. Com que aquí és positiu, jo ja tinc que aquests dos nombres han de tenir el mateix signe, no? És a dir, o tots dos són positius o tots dos són negatius. Però com que aquí tenim que la suma ha de ser negativa, tinc que almenys un d'ells ha de ser negatiu. Per tant, com que tots dos han de tenir el signe negatiu, com que un d'ells ha de tenir el signe negatiu,
i tots dos han de tenir el mateix signe, tots dos han de tenir el signe negatiu. Però m'hi fixo que entre tots els divisors, si jo, per exemple, multiplico 4 per 5, em dona 20, no? I si faig menys 4 menys 5, em dona menys 9. Per tant, si alfa és igual a menys 4 i beta és igual a menys 5, ja tinc que em compleixen les dues condicions. Per tant, aquest polinomi x al quadrat menys 9x més 20 és igual a x menys 4 per x menys 5. Atenció, que no estem trobant les arrels, sinó justament estem factoritzant. Quines són les arrels? Doncs són els que anul·len aquest polinomi, és a dir, el 4 i el 5. Vull dir, no és exactament el mateix.